La bona lletra, amb Vicent Ussó. Hola, Vicent, benvingut. Hola, gràcies. Com estàs? Molt bé. Disposat així a... Disposada al que calga. Al que cal, a explicar coses tècniques literàries en la bona lletra, com sempre, i a més hem de dir als oients que els que vulguin, a més d'aprendre amb tu a través de la ràdio, poden fer en persona. En directe i tot. Perquè vas este diumenge vinent, vas a la plaça del Llibre. A la plaça del Llibre de València i parlarem de tècniques i de recursos, igual que en la bona lletra, i el que farem serà intentar explicar quines decisions ha de prendre un escriptor per a construir una novel·la a partir de la novel·la meua que acaba d'eixir, del Paradís a les fosques. No cal haver-se-la llegida, no farem spoilers, és a dir, és una activitat que va més orientada a la gent que vulgui saber com treballa un escriptor i com se gesta una novel·la, que no a la gent que ja ha pogut llegir el Paradís a les fosques, que ja tindrem temps de parlar en clubs de lectura. Presentacions i clubs de lectura, ja sabeu, diumenge a les 11, Vicent Ussó, en la plaça del Llibre. En la plaça del Llibre. I ara sí, comencem amb el tema d'avui, que és quin, Vicent? Avui parlarem d'una qüestió que sempre s'associa als escriptors, que és la inspiració. I s'associa tant que fins i tot hi ha gent que pensa que només es pot escriure a partir exclusivament de la inspiració, és a dir, que si no plou a sobre la inspiració no hi ha manera d'escriure un full, no? De fet, jo diria que n'hi ha dos tipus d'escriptors, uns que concentren estem simplificant molt, no? Sí. Però uns que concentren l'activitat creativa en un temps determinat, 2 mesos, 12 setmanes seria molt de temps, 2-3 mesos, i altres que el que fan és mantindre un horari, és a dir, que tots els dies seuen una mica, no? Aleshores, si la inspiració realment fora absolutament imprescindible per escriure, estaríem parlant que els que es concentren en 2-3 mesos han d'esperar a que es ploga la inspiració per a seure, mentre que els altres tindrien major influència i serien capaços de convocar-la. Crec que no deuen anar per així les coses. Ja. Pareix que la inspiració és prou allunada, es presenta, no es presenta. Què diries tu que és exactament la inspiració? Jo la definiria com un moment d'alta capacitat creativa. És a dir, que com veus... Això queda més científic. Sí, però és encara molt imprecís, no? És a dir, si hi ha un estat en què la ment és capaç de treballar més i millor, per dir-ho així, no? Però jo distingiria dos tipus d'inspiracions, per dir-ho així. D'una banda, les idees lluminoses, que serien com fogonades, com esclats, que s'encenen i per tant s'apaguen de seguida, i els estats d'inspiració, que serien uns períodes més llargs, no? En tot cas, que ningú espere que la inspiració li vinga com una veueta dictant a l'orella allò que ha d'escriure, perquè les coses no van per així. I estos dos tipus d'inspiracions també, tu sempre dius que li posa però a les coses, també tenen un però, clar que sí. Clar. Però i com pots aprofitar aquests moments que tens? Doncs les idees lluminoses, que hem dit que són uns flaixos, el que fan és proporcionar-te una clau, per exemple, per a un punt de partida per a una obra, podria ser, o per a una situació que no saps com resoldre, te donarien una idea de com tirar endavant, o també idees per a millorar el que és la trama, els personatges, etc. Què passa? Que poden arribar en qualsevol moment. És a dir, pots estar viatjant en tren, pots estar fent la paella, pots estar dormint i te venen insomnis, de totes les maneres és possible que t'arriben una d'aquestes idees excel·lents, per dir-ho així. Ara, el que sí que requereixen, i aquesta és la condició prèvia, és que l'autor, l'escriptor, estiga pendent. Això no vol dir que estiga obsessionat tot el dia pegant-li voltes a l'obra, sinó que la té com en segon pla ara als mòbils, que tenen aplicacions que tu les veus i altres que estan en marxa però no les veus. Latent. Exactament. Doncs que tingui aquesta connexió latent amb l'obra, de manera que quan se presenta la idea és capaç de relacionar-la amb allò que li fa falta. I després estan els estats de lucidesa màxima o de màxima creativitat, que són aquells moments en què estàs treballant i de sobte t'adones que la cosa va molt millor, que estàs o bé que vas més ràpid o bé que les coses que se t'ocorren tenen una major entitat. Clar, per a que es doni aquesta circumstància i s'aprofite, la condició prèvia és que hem d'estar escrivint. I per això deia Picasso, o deien que deia Picasso, que la inspiració t'ha d'agafar treballant. I sempre s'ha cregut que la inspiració és un motor creatiu? Sí, el que passa és que els orígens, el que ja, diguem, ha evolucionat és l'explicació d'on venen, no? Els grecs i els romans, per exemple, que és l'explicació a mi és la que més m'agrada, és la més màgica, són unes senyores, les muses, que es presenten en la ment de l'artista i li diuen que ha de pintar, que ha d'escriure, que ha d'esculpir, etc. Els místics cristians tenien una història un poc diferent, no? Ells entraven en comunió amb la divinitat, fins i tot alguns deien eren capaços de surar sobre el terra, no sé si 1 metre, 1 metre i mig, entraven en èxtasi a partir d'ací creaven els seus poemes. Jo aquesta fase no l'he experimentada mai. No sé, però mai és tard. Mai és tard per provar. Més tard, els estudis, sobretot del senyor Sigmund Freud, que estan molt present
sempre que entra la ment en dansa, diguem, va començar a trobar-li una mica més de racionalitat a les coses. Ells lliguen, a partir de la psicologia, lliga la inspiració sobretot al subconscient, que són unes idees que estan latents, que no som capaços d'accedir directament a elles, però que de sobte emergeixen i, per tant, et proporcionen material per a continuar. I, finalment, ja la més prosaica de totes és l'explicació química, que parlaria que la inspiració està constituïda per una sèrie de reaccions químiques al cervell en les quals té que veure, sembla ser, la dopamina. En tot cas, això, la inspiració pot presentar-se, siga la causa que siga, en qualsevol moment i en qualsevol excusa, amb una cançó, un comentari, una notícia. L'únic que hem de fer és estar pendents una mica, no? I, si vols, podem escoltar una senyora molt bona, una escriptora molt bona, que parla que explica de la seva inspiració. Com li ve la inspiració. Clar que sí, escoltem-la. Els carrers han estat sempre per a mi motiu d'inspiració, com algun tros d'una bona pel·lícula, com un parc en tot l'esclat de la primavera, o gebrat i esquelètic a l'hivern, com la bona música sentida en el moment precís, com la cara de certes persones absolutament desconegudes que tot d'una creues, que t'atreuen i que no veuràs mai més. Per això et deixen una recança difícil d'explicar amb paraules. Una mà en una pintura et pot donar tot un personatge. Una mirada et pot impressionar més que no pas la bellesa dels ulls. Un somriure enigmàtic, que de vegades pot ser només la contracció d'uns determinats nervis facials, et roba el cor i necessites fer-lo perdurar. Que bonic. Que bonic, no? I no és l'obra literària en si. El text correspon no a l'obra, sinó al pròleg, a un dels pròlegs que tot aspirant escriptor s'hauria de llegir i fins i tot subratllar i estudiar i aprendre's de memòria, que és el que escriu Mercè Rodoreda per a la grandíssima obra també Mirall trencat. I així és que Mercè Rodoreda, pel que diu, no? Entenc jo que es col·loca en posició d'observar. Igual és la seva manera d'inspirar-se. Sí, cada autor té una estratègia diferent, per dir-ho així, o s'inspira d'unes maneres. Qualsevol és bona sempre i quan complisques la condició sine qua non, que és estar connectada a l'obra d'alguna manera, no? Tots els artistes, si parles amb ells, estaran d'acord en que per a que l'obra tinga una certa envergadura cal picar molta pedra, independentment de la inspiració, i que hi ha que anar treballant per a que quan salte l'espurna ens agafe en un moment propici i puguem aprofitar-lo. De fet, fins i tot els genis, els que considerem com a genis, també parlaven en la mateixa línia. Per exemple, Federico García Lorca també li atribueixen, o va dir, una cita que diu que la literatura és un 90% transpiració i només un 10% inspiració. És a dir, que la clau, efectivament, sigues o no un geni, és el treball. I hi ha alguna manera de forçar que acudisca a la inspiració, a part del treball bàsic? Sí, alguns artistes, que sembla que més impacients, no tenien prou paciència per esperar que la inspiració els vinguera o els aparegueren a les muses, i el que feren era precisament anar-la a buscar de diverses maneres, unes més reeixides que unes altres i unes més perilloses que unes altres. Per exemple, alguns van provar amb l'alcohol. Edgar Allan Poe, Rubén Darío, William Faulkner. De fet, hi ha un estudi de Javier Barreiro, un llibre que es diu Alcohol i literatura, on parla que el 70% dels escriptors nord-americans premiats amb el Nobel, que són un total d'11, per tant 7 i un trosset d'un altre escriptor, tenien o bé problemes amb la beguda o bé la utilitzaven com una font d'inspiració. Més enllà, la generació Beat, allà pels anys 50, que va remoure el panorama literari i no literari dels Estats Units, el que feia era utilitzar les drogues per a buscar noves maneres d'enfocar la realitat. En aquesta línia estarien Jack Kerouac, Allen Ginsberg o William Burroughs. I finalment Virginia Woolf, que no és que l'anara a buscar exactament, però considerava que una de les fonts d'inspiració per a ella era la malaltia, no? Que ja és ben curiós. I coneixes algun mètode que siga més saludable? Que el de Virginia Woolf, no? Doncs si mires per internet o busques en alguns manuals, veuràs que n'hi ha milers de tècniques segons les quals aparentment pots convocar, com si fos el Ouija, allò del goter dels esperits, la inspiració. Parlen de fer meditació, de descansar, de llegir, de desconnectar, que a mi em crida l'atenció, precisament jo crec que has d'estar connectat, de crear un ambient propici, amb musiqueta de fons, etc etc. Fins i tot parlen de fer-se preguntes, de fer exercici o d'hidratar-se, no? És cert que el cervell necessita molta aigua per a funcionar, però jo crec que si comences a hidratar-te a veure si ve la inspiració, potser t'empanxaràs primer que no trobaràs la inspiració, no? I bé, l'esport i el descans jo crec que et poden donar un benestar que pot ser útil, però no convocaran res, i la documentació, la pluja d'idees te faran avançar, però tampoc convocaran cap mena d'inspiració. Total, què fem amb la inspiració? Doncs haurem de fer un poc el que diu el senyor Adolfo Bioy Casares, i ara el citaré literalment,
que diu que quan em pregunten d'on trac les idees, sempre responc el mateix. Si vostè es dedica a escriure, el temps li donarà la resposta. Crec que la ment del narrador viu en una actitud que li permet descobrir històries encara que estiguen ocultes. En general, és per a això que està desperta. I ara ve la conclusió, diguem, no? Diu, Sí. si escric poc, se m'ocorren menys històries que si escric molt. Per tant, jo crec que l'única solució que tenim és treballar, treballar i treballar i deixar que les muses o la inspiració o la dopamina vinguen quan vulguin. Doncs això, a treballar. Passem ara a la secció que dediquem als microcontes dels oients. Si voleu participar, heu de seguir aquestes indicacions. Escriu un relat que dure com a molt 1 minut llegit a ritme normal. Grava'l i envia'l en una nota de veu al 687 61 68 90. Envia una altra nota de veu presentant-te i dient el títol. I avui emetem un relat que ens arriba des de Londres. Hola a tots, el meu nom és Noelia Díaz Vicedo. Jo sóc d'un poble de l'Alacantí, Agost, però visc a Londres i vos llegiré el microrelat amb el títol L'origen. Gràcies. Tornava a mirar el rellotge. Només 1 minut havia passat des de l'última vegada que l'havia mirat. Unes quantes ratlles desbaratades, inexactes, encara indefinides, componien l'esborrany del quadre que treballava. No podia ni sabia blasmar el temps. Aquell temps que cada vegada més li costava controlar. Les ratlles d'aquell quadre se li desfeien en 1000 fils que li envoltaven el coll d'aquell espai petit, on només una taula, una cadira i una ampolla mig buida de vi l'acompanyaven dia i nit. Encara el quadre era part del seu pensament, de l'ànima d'Afrodita. Sí, ho heu encertat. Ella tenia un nom mitològic. Ahir pareix que ha retirat el paper i... Sí, hi ha hagut un trasbals, no sé si ha sigut cosa d'Afrodita. Moltes gràcies, Noelia, pel relat que t'ha paregut, Vicent. Bé, jo quan començava a escoltar-lo, pensava, relacionant-lo amb el títol i un pintor, he pensat en un quadre, en l'origen del món de Courbet, que parla d'aquella porta per la qual entrem tots al món. Però, clar, després, quan ha aparegut Afrodita, ho he relacionat en el naixement de Venus de Botticelli. Jo crec que no es tracta ni de l'un ni de l'altre. És molt pictòric, güey. Bé, el relat, Sí, el relat és el que em suggereix això, no? El que sí que m'ha cridat l'atenció poderosament és que efectivament parla un poc del que m'està comentant, de la inspiració, dels moments previs al moment en què troba un poc la via per la qual enfocarà el quadre, que encara no està massa clar. I curiosament també s'ajuda d'una botella de vi per a trobar la inspiració, com alguns dels nostres invitats d'avui. Moltes gràcies, Noelia. T'enviarem un llibre. Una cosa, si voleu que emetem els vostres relats, podeu continuar enviant-los, però farem un parèntesi per a emetre un relat encadenat que estan treballant 5 instituts i que començarem a partir de la setmana que ve. Però vaja, que vosaltres podeu continuar enviant i ja informarem de com va este tema del relat encadenat la setmana que ve. I a tu també fins a la setmana que ve, Vicent. Fins la setmana que ve. Adéu. Adéu.